Manresa serà el 2024 la seu de l'Acusticat, el Congrés Català Bianual sobre Contaminació Acústica a les Ciutats. Aquest dimarts es tancava la quarta edició del certamen a Granollers, en presència de la regidora d'Indústria, Comerç i Activitats i de Barris, Acció Comunitària i Civisme de Manresa, Núria Masgrau, que agafava el relleu de la capital del Vallès Oriental. A Manresa el Congrés es farà al Teatre Cursal. De caràcter bianual, el Congrés posa el focus en el soroll que generen les ciutats i en l'afectació que té sobre la salut de la ciutadania, amb el trànsit rodat, les obres o l'oci nocturn, entre les principals fonts de soroll. L'edició de Granollers ha comptat amb l'assistència de prop de 300 persones que durant dos dies han participat en sessions en les quals s'han tractat temàtiques com la gestió del soroll, les zones de baixes emissions, l'electrificació del transport públic o les problemàtiques de salut derivades del soroll, entre altres.